Un entorn de proves únic en un país innovador. Andorra Living Lab és un entorn de coordinació, investigació, disseny i validació de projectes d'innovació en el que els usuaris es converteixen en actors actius que desenvolupen solucions a través de les seves reflexions al voltant de les noves idees que generen. Andorra Living Lab és un ecosistema d'innovació oberta basada en el concepte quàdruple hèlix, en què les empreses, les autoritats públiques, el món acadèmic i els ciutadans treballen junts per crear, prototipar, validar i provar noves solucions a reptes actuals, sempre considerant l'usuari com a centre de les propostes. Des de l'Andorra Living Lab sabem que la innovació, la tecnologia i la transformació digital són i seran cada cop més un dels elements imprescindibles per donar impuls a tots els àmbits de la nostra societat, però amb una rellevància cabdal en el sector emprenedor i el talent d'Andorra. L'Andorra Living Lab permet connectar les fortaleses i oportunitats que Andorra ofereix i l'apropa a l'ecosistema emprenedor per tal de promoure el talent i la creació de xarxes àgils pel desenvolupament de proves pilot gràcies al ràpid accés a l'usuari final, a una regulació facilitadora de la innovació i a la proximitat entre participants rellevants, a més del suport transversal del sector públic i privat. A l'Andorra Living Lab podràs co-crear, juntament amb d'altres usuaris, nous dissenys, pilots o producte mínim viable, fomentant l'aprofitament de recursos compartits. Explorar i descobrir noves aplicacions, productes, tendències i oportunitats de mercat emergents a través de la implementació de processos d'innovació continus. Podràs experimentar, prototipar i testejar en viu nous escenaris i realitats, optimitzant els processos iteratius de prova-error, mitjançant metodologies per a promoure la innovació. Es construeixen cadenes de valor connectades que permeten avaluar en base a criteris socioeconòmics objectius, minimitzant el temps i reduint els recursos necessaris per arribar a mercat. L'Estratègia d'Innovació d'Andorra promou el desenvolupament d'alguns sectors estratègics de manera que, des de l'Andorra Living Lab, també els prioritzem per tal de sumar esforços de forma conjunta. La sostenibilitat, la muntanya, l'esport, la salut i el benestar i l'educació. La voluntat de l'Andorra Living Lab és treballar en línia amb el Pla Estratègic Nacional per a la implementació de l'Agenda 2030 per al desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. T'imagines testejar les teves innovacions de forma àgil en un entorn obert? No t'ho imaginis i suma't al nostre ecosistema d'innovació.